El coronavirus són una família de virus que circulen entre els humans i els animals. Aquests virus són invisibles, no els podem veure amb els nostres ulls. Necessitem microscopis. El nou coronavirus sembla que prové dels ratpenats, que van fer servir un animal per contagiar els humans. El primer cas d'una persona contagiada va ser a la Xina al novembre del 2019. Per això li han posat aquest nom, Covid-19. Les persones que es contagien poden encomanar aquest virus durant uns 15 dies. És molt contagiós i s'ha escampat per tot el món amb la rapidesa d'un avió que va d'un lloc a l'altre. Una de les primeres mesures que han fet les autoritats dels diferents països és tancar les escoles per evitar que els nens se'l passin d'uns als altres. Recordeu que és molt contagiós. En la majoria de les persones que agafen la malaltia s'assembla molt a un refredat i tenen tos i febre. Al cap d'uns dies es curen. També hi ha algunes persones que la malaltia no la poden curar a casa i necessiten anar a l'hospital. Sabeu que des de ben petits us posen vacunes perquè el cos pugui lluitar contra les malalties, però per aquest coronavirus encara no s'ha trobat. Els animals de companyia, com els gossos i els gats, sembla que no s'infecten amb aquest coronavirus. Però recordeu, després de jugar amb ells, sempre renteu-vos les mans. Hem dit que era molt contagiós. Les persones se'l poden passar fàcilment d'unes a les altres. Per això s'han fet una sèrie de mesures que nosaltres no estàvem acostumats. Com s'ha prohibit viatjar d'un país a l'altre. Els carrers estan ben buits. No hi ha ni persones, ni nens, ni cotxes que circulin. Tothom és a casa. Només es pot sortir per anar a comprar aliments i medicaments. I les persones que surten han d'anar ben protegides amb mascaretes i guants. Els vostres pares també són a casa amb vosaltres. Només alguns que es dediquen a serveis essencials poden sortir a treballar. Es pot sortir al carrer a passejar els gossos. També podem sortir per ajudar a les persones dependents, com avis que viuen fora de la nostra llar. Els sanitaris han d'anar a treballar cada dia per tenir cura de la nostra salut i atendre a les persones malaltes que han anat als hospitals. Els polítics, que són els que decideixen què hem de fer durant aquests dies, també treballen i fan reunions per arribar a acords. Els científics treballen nit i dia per conèixer millor el coronavirus i poder trobar una vacuna. Els transportistes també tenen molta feina, van amunt i avall per les carreteres portant els camions carregats d'aliments i medicaments i també material que fa falta als hospitals per tenir cura dels malalts i no contagiar-se, com mascaretes, guants i una llarga llista de feines i professions que ens ajuden aquests dies de confinament. Treballant tots junts, en equip, vencerem el coronavirus. I nosaltres, des de casa, com podem lluitar contra el coronavirus?
Escolteu, quedem-nos tots a casa, així el coronavirus vencerem. Rentem mans, siguem tots responsables, gràcies per lluitar, herois de capa blanca. Escolteu, quedem-nos tots a casa, així el coronavirus vencerem. Rentem mans, siguem tots responsables, gràcies per lluitar, herois de capa blanca. Frenem el virus col·laborant a casa com a herois i heroïnes. Quedar-se a casa pot ser molt divertit. Tens temps per fer moltes coses en companyia de la teva família. Aquí et faig unes quantes propostes. Pots jugar amb els germans, pots fer els deures que t'hagin proposat els teus mestres. Si tens un espai a fora, pots entrenar. També pots tocar instruments i, com no, ballar. La plàstica també és molt divertida. Amb una mica d'enginy i creativitat faràs coses molt boniques. Aprofita per fer videotrucades amb els teus amics i familiars, així els veuràs. Cantar també és molt divertit. Qui canta, els mals espanta. I llegir aquell llibre que t'agrada tant, o un de nou. Fer ioga o gimnàstica també et farà passar l'estona. I parlar del que fareu quan s'hagi acabat el confinament. Demanar l'ajut als pares amb els deures que us proposen els mestres. Demana als pares que t'expliquin contes, o potser els pots explicar tu als teus germans més petits. Mira la tele, que hi ha programes divertits. També pots fer experiments d'aquells que fa temps que no fas. I jugar a la Play, però no abusis. És molt divertit jugar amb jocs de taula, com la oca o el parxís. I demana als avis que t'expliquin coses de quan ells eren petits. Practica els diferents idiomes que estiguis estudiant i a la cuina pots col·laborar en receptes senzilles. I que divertit és veure fotos de quan eres petit, tu o la teva família. Quins records! Escriu el que estàs visquent aquests dies. Quan hagi acabat el confinament, et farà il·lusió recordar-ho. I com no, feu sessions de teatre amb tota la família, ben segur que riureu molt. A internet trobaràs milers de propostes divertides, però no abusis d'estar moltes hores davant d'aquesta pantalla. Només hi ha una cosa que no pots fer durant el confinament: petons i abraçades als teus amics, familiars, als mestres, però tots ells saben que els estimes molt.